Sí. Doncs mira, just quan estava venint per aquest carrer ho estava pensant. I què has pensat? Perquè estic pensant en reescriure la definició de la companyia. I el que estava pensant és que més que un projecte d'arts escèniques, que també, però la línia sobretot és un projecte d'investigació sobre la dissidència. I els projectes que fem són enormes. O sigui, temàticament abarquen moltíssim. Sí. I aquesta investigació és tant a nivell temàtic però també a nivell formal. No ens casem amb un format concret, sinó que és la pròpia temàtica de cada projecte que també proposa un format concret. Llavors doncs, prenem tota aquesta herència del format teatral clàssic, contemporani, arcaic, no? Com del ritual, també de la parateatralitat, per veure què és el que més encaixa perquè el tema de l'obra, l'univers del que estem parlant, arribi de la millor forma possible. Està mal. És que em mires com que... També hi ha un punt de tractar temes que no només... O sigui, que és això, que estan als marges, no? Que és d'alguna forma molt àmplia la dissidència, que hi ha moltíssims temes possibles allà, però de forma concreta són temes que sentim que ens interpel·len personalment d'alguna manera. En el cas aquest, per exemple, del consum de drogues, quan vam començar a fer-lo, o sigui, a fer tot el projecte global, no només aquesta peça, no n'érem conscients tant potser que consumíem drogues, però sí que ho fèiem ja, de fet, perquè sí que les primeres vegades que ens vam veure, doncs, vam veure birra, per exemple, no? Sí, o sigui que, i d'on venia, o sigui, en ficar-nos en tota aquesta investigació, tant a nivell teòric com després també a un nivell més pràctic, on nosaltres també vam començar a experimentar amb altres drogues i també molt més enllà a parlar molt amb els meus pacients que havien tingut una vida molt centrada en el consum, on el consum havia tingut un protagonisme important, doncs vam anar descobrint per què això ens interpel·lava tant. Això, que al final, a partir d'aquí estàvem preguntant-nos això, quin paper juga el plaer en les nostres vides, no, diria. I és per això també que els temes que tractem busquem de quina manera també, o sigui que els temes que tractem de quina manera a nosaltres ens interpel·len o ens toquen de prop. I també que és una cosa que al final els projectes sempre s'inicien a partir de preguntes concretes que nosaltres tenim respecte al món en el que vivim. Llavors sempre parteixen de nosaltres, no? D'alguna forma. I també que és una cosa que fins ara no hem pogut fer perquè no hi ha hagut com... Fins ara no havíem pogut fer perquè estàvem com més centrats en fer produccions i com la companyia estava començant. I ara volem tirar també cap a tot aquest procés d'investigació que és tan gran, portar-ho a fer activitats paral·leles que no siguin només l'exhibició de la peça. Que una mica amb aquest projecte ja ho hem fet amb Benzineres, però portar-ho més enllà. Sí, perquè nosaltres... Gràcies per una part, sí, perquè és una cosa molt bonica. Digues. Bueno, m'agrada que parlis d'autoficció com per incidir-hi una mica, perquè jo crec que nosaltres no fem autoficció. De fet, a mi l'autoficció no m'interessa gaire. Quan vaig a veure autoficció al teatre em sento una mica enganyada i em poso una mica nerviosa. Llavors crec que més el que fem és això que parles de portar lo íntim a un espai de públic i per tant transformar-ho en algo polític i que al final és una forma d'activisme també, no? Parlar obertament de certes coses. Sí, com que d'alguna forma amb el tema del consum nosaltres ho hem practicat molt, de dir consumimos drogas, i no és perquè ho fem com per oversharing, no? Sinó perquè és una aposta per dir normalitzem que les persones consumeixen i obrim un debat públic sobre això, perquè està passant. Sí, de fet, també penso en això. O sigui, clar, això de l'autoficció em sembla graciós perquè, a més,
O sigui, a mi, després de fer la primera peça, i bueno, tu no sé si t'han preguntat mai, que a mi moltes vegades m'han preguntat si tot el que havia explicat a escena era veritat, i em fa gràcia perquè, bueno, si podria haver inventat tot això que soc metge i tal, però em sembla com difícil, no sé. Vull dir que al final també és normal perquè tot el que es posa a escena moltes vegades té aquest, per les convencions del teatre sembla que d'entrada pugui ser ficció, no? O que es llegeix moltes vegades com a ficció. Però el fet aquest de, que és el que deies també ara, no, Úrsula? I crec que té a veure amb també amb la pròpia dissidència que també preguntaves. O sigui, dissidència crec que, si no m'equivoco, crec que vol dir literalment, o sigui, com l'origen de la paraula vol dir seure als marges. I això mateix és tot el que queda als marges, tot el que no està dins dels relats oficials, tot el que no està dins de la societat que està més il·luminada, la societat que és més pública i que es veu més, tot allò que passa això en una esfera íntima, una esfera més fosca, tot allò que està envoltada per un tel de tabú i que moltes vegades doncs, això queda fora de la majoria dels relats. No? I en fer que nosaltres, o sigui, crec que en el moment que això, bueno, no sé, és l'objectiu, i si dius que això s'ha de produït, em fa feliç precisament perquè és una mica això el que voldríem. En relacionar-nos no és simplement venir a explicar la nostra experiència, la nostra moguda i ja està, no és això, no és aquest l'objectiu de les obres, és inscriure'ns en aquest marge, relacionar-nos amb aquest marge, perquè, i també dic això amb consciència que jo precisament soc una persona que visualment i de veritat també, o sigui, en general també tinc un aspecte molt de tenir molts privilegis, perquè els tinc, lògicament, però que crec que sí que hi ha una part de, o sigui, que tots, per molt privilegi que puguem tenir, tenim parts de la nostra vida o passem per certs llocs que estan als marges, que estan dins d'un cert tabú. I crec que relacionant-nos amb això, reconeixent la posició pròpia, que també és el que intentem, vull dir que nosaltres no hem viscut la vida dels meus pacients, hem viscut una vida segurament una mica millor en general, perquè han tingut tot un recorregut vital molt fort de discriminació, criminalització i això. Però relacionant-nos amb això, amb honestedat des d'aquest lloc, per també, no des d'un lloc de superioritat, no des d'un lloc com d'artistes que venen a buscar el subjecte d'estudi, per així dir-ho, i perquè això que deies que fem investigació, no? Que jo també hi estic d'acord, que no és que tractem les persones amb qui estem fent la investigació com a subjectes d'estudi, sinó com a persones amb qui nosaltres també ens relacionem emocionalment i que també ens afecten. I que és absolutament veritat una cosa, que és que aquest projecte ens ha canviat bastant la vida. O sigui, hem canviat molt nosaltres a partir de tot això. I precisament en aquest tema concret que hem tractat, que és el tema de les drogues, que és tan tabú, crec que precisament el fet que diem públicament i parlem amb tranquil·litat i amb el mínim tabú possible que consumim, que això no només consumim nosaltres, sinó que hi ha una sensació que tothom consumeix, una sensació, no, una certesa de que tots fem servir d'alguna manera substàncies químiques, doncs crec que això pot generar algun tipus de canvi dintre de la nostra petita parcel·la d'incidència al món que puguem tenir. No, digues. Sí. No, que d'entrada per nosaltres era important i això també crec que té a veure amb el fet que ens allunyem més d'aquesta autoficció més autoreferencial i més que potser fa referència a supòsits més neoliberals que deies tu, que també el format també respon a aquesta necessitat d'això de compartir, no? De trobar-nos a l'aquí i a l'ara, no? En el fet, o sigui, la característica principal que té el teatre, no? O l'escena, per això, per reconèixer-nos com per formar, o sigui, que el ritual faci, encara que sigui per un moment, una comunitat, no? Per això, sí. No, i això també intentem també que fugi d'aquest individualisme per no pensar tant en què fem nosaltres, sinó també com ens unim no només amb els testimonis que hem tractat, sinó també amb el públic que s'està venint a veure, no? Sí. Hi ha alguna com que això crec que sí que és que no és només d'aquesta peça, sinó que és en general dels projectes de la línia, que és investigar aquesta trobada, no? Entre persones, perquè penso que l'espai teatral, l'espai escènic, és una oportunitat molt forta de cada cop no sé, 50 persones desconegudes o 150 o 200 persones coincideixin
en aquest espai. Doncs això, que és algo característic de les peces de la línia, investigar aquesta trobada, perquè realment és el fet únic del teatre, no? És aquest present i és aquest espai d'aquí, ara, no? Però també és aquesta comunió amb la gent i aquesta trobada. I posar focus en investigar diferents formes de com relacionar-nos en aquesta trobada i no fer veure que no ens estem veient, que és una que bé, com amb el teatre natural, d'altres tradicions teatrals, que és una que a mi em sorprèn moltíssim, no? Perquè si estem aquí, doncs, hola, no? Sí. Coneix l'existència de l'altre, no? Sí. I en aquesta peça, doncs, encara més, perquè ja hi havia tot aquest imaginari de comunitat en la contracultura hippie de les Illes Balears, no? I on s'ha apostat més i la peça ha anat cap allà a poc, però tampoc sí que teníem aquesta idea a l'inici de parlar de la família de drogues, no? Que parlava molt la Teresa, però tampoc hi havia una voluntat de dir l'objectiu de la peça és crear una comunitat amb el públic, no, sinó que volem que estiguin a gust, que estiguin dintre l'espai, que sigui una experiència, no? I a poc això ha fet com, clar, estem aquí. Tu quan t'aixeques després de la meditació i estàs con la gustera, mires a la gent d'una altra forma i acabes de viure una experiència compartida molt íntima. Llavors això canvia la relació entre les persones que es troben a l'espai. I trobo també que, i amb aquesta peça especialment, que és una cosa que tampoc és que la tinguéssim pensada que hagués de ser així, però que ha anat passant, que d'alguna manera, i que també anant com en contra d'un altre tema neoliberal, que és l'acceleració absoluta del temps i de l'escassedat del temps, crec que amb aquesta peça el que també hem acabat succeint una mica per tots els plantejaments que hem anat posant és que es revaloritza el temps d'alguna manera, o sigui, passa a una altra temporalitat, perquè és molt pausada, és molt lenta i és això, o sigui, jo prenc la sensació que a vegades arribo al teatre corrents a l'última hora perquè vinc de feina o vinc de fer una altra cosa o el que sigui, perquè sempre estic fent mil coses i arribo cansadíssim, que em costa una estona entrar i estar assegut i pensar, hòstia, estic aquí i aquí per com és el format, per com es desenvolupa tot això, es dona aquest moment d'això, de poc a poc entrar, perquè tampoc hi ha tant de text, tampoc és tan llarg el text, tampoc, el que passa és que el fem també durar, perquè forma part també d'aquest ritual, perquè el ritual també demana temps, no és una cosa que es pugui fer en 10 minuts, i tant de bo el poguéssim fer més llarg, de fet, o sigui que pugui ser una cosa que durés més i fos més pausada, no? I crec que en això també s'incideix, o sigui, això també genera o facilita aquesta possibilitat de trobada. Crec que no. Està bé, això, no? És sobre la realitat, considero sobre la realitat. Sí, això volia, sobre la realitat. Siempre hablamos de la realidad. Sí, siempre lo decimos. En relació amb la trobada, també, no? Que és que parlem la matèria prima de les peces és la realitat, un molt bon concepte que ha portat l'Eric en aquesta companyia, i també ho és no només la temàtica, no només les persones que formen part de l'equip artístic i de qui parlem, sinó també aquesta realitat de trobar-nos amb el públic, de no fingir que no som qui som, no? Sempre fem molt evidents que tu ets el Marc i vens al teatre i quan et miri jo et miraré com a Úrsula amb la relació que tingui amb tu, no? I això quedarà evidenciat, no hi ha un altre joc. Llavors a partir d'aquesta realitat podem anar construint capes de ficció, però sempre amb aquesta realitat present, que és una mica el que va passant en aquesta obra també. Sí, i que partim precisament això, no? Tota la part que és literària, no? No és... Sí que hi ha una detallent de ficció que és més o sigui, és com una eina com per solucionar algunes coses de continuïtat, però que realment tot és real i és la voluntat, vull dir que
i a vegades que... perquè també dona ganes a vegades per resoldre algunes coses per fer servir la ficció, però és com una màxima de la creació que he portat sempre, o sigui, ha sigut com, fins i tot quan hem tingut la temptació, és no fer-ho, i és tendir en aquesta realitat, per això, perquè aquest és el material amb el que treballem. Vale, bueno, crec que... Vols fruita? Sí, fruita n'hi ha molta.